Con... Com és que la vestida? Quants anys tens? 31. Has donat sang alguna vegada? Sí, soc donant de sang. I per què dius que s'importa donar sang? Perquè totes aquelles persones que puguin necessitar tant globus vermells com plasma, com plaques, com globus blancs nostres, doncs així ens hi podem cedir per ells. Doncs, vale. Pin. Amb escola Agustí Batlle. Quants anys tens? 17 anys. Per què creus que és important donar sang? Doncs és important donar sang per salvar la vida de moltes persones. Com? Sobra y si algún tiene un accidente y necesita la sangre, pues tiene una oportunidad de irme a de salvar a mi ¿Tim? ¿Con? A ver, espera, ¿cuántos años tienes? Tengo 57 años. ¿Has visto que salvar una vegada? ¿Que yo recuerdo en aquellos momentos? No. ¿Por qué crees que es importante una sangre? Yo creo que es importante porque no sé mai cuando nos trobarem cadascú de nosaltres y seguramente que en algún momento necessitarem. Llavors, si això vol dir que ens poden allargar la vida perquè és una cosa necessària, doncs hauríem de ser tots conscients que en algun moment de la nostra vida doncs, ho necessitarem i allò que jo puc ajudar qualsevol altra persona, altra persona que pugui ajudar. Bona. M'escola, quants anys tens? 26 anys. Has donat sang alguna vegada? Sí. I per què creus que és important donar sang? Crec que és important donar sang perquè és important ajudar les persones. Vale, gràcies. Pim? Bona. Amb Agustí Batlle. Quants anys tens? 55. Per què et sembla donar sang? Per salvar vides. Tinc... On? Amb escola d'Agustí Batlle. Quants anys tens? Tinc 28 anys. Alguna vegada has donat sang? Doncs no, i tinc ganes de fer-ho perquè crec que és una bona oportunitat. Per què creus que és important donar sang? Doncs penso que hi ha persones que necessiten ser, o sigui, que rebre sang d'altres persones és una manera d'ajudar a persones que ho necessiten. Pim-pom. Con l'escola vostè d'altra. Era. Tinc 54 anys. Has donat sang alguna vegada? No, mai. I per què creus que és important donar sang? Perquè la sang dona vida a persones que no la tenen, que estan malaltes o que tenen problema d'alguna cosa i la sang. Com? Amb l'escola vostè d'altra. Quants anys tens? 27. Has donat sang alguna vegada? No. Per què creus que és important donar sang? Doncs perquè crec que d'alguna manera tots podem necessitar alguna vegada si estem a l'hospital que ens donin sang i per tant jo crec que hem de ser generosos i poder portar la nostra sang a altres persones que puguin necessitar. Pim, on? On és que vols dir molt bé? Quants anys tens? I per què creus que és important donar sang? Per ajudar les altres persones que necessiten. Vale, gràcies. Quants anys tens? 48. Què et sembla donar sang? Per què et sembla donar sang? Per mi és molt important donar sang perquè et pot salvar moltes vides. Alguna vegada has donat sang? No puc donar sang perquè no estic pel temps que demanen. Però m'agradaria poder donar sang. Font. Amb la seva gran estima. Quants anys tens? 34. Has donat sang alguna vegada? Doncs no, perquè em fa una mica de por i sempre m'agafo una mica de cosa quan em tremo en sang, però sí que és veritat que m'agradaria superar aquesta por i poder donar-ne. Per què creus que és important donar sang? Doncs perquè pot salvar algunes vides i algunes persones que no tinguin prou sang o totes les persones tenim tipus de sang diferents, aleshores si tots donem podrem ajudar a més persones. Bon, amb escola us llibertà. Quants anys tens? 40. Has donat sang alguna vegada? No. Per què creus que és important donar sang? Hi ha molta gent que necessita sang i és molt important donar sang. Encara que no ho formem, és molt important. Gràcies. Bon. Amb l'escola vostè, quants anys tens? 41. Has donat sang alguna vegada? Sí. I per què creus que és important donar sang? Doncs perquè hi ha molta gent que ho necessita i és important ajudar els altres. Ens fa millors persones. Vale, gràcies. Pim. Bon. Amb l'escola vostè, quants anys tens? 36. Has donat sang alguna vegada? No. Per què creus que és important donar sang? És important donar sang perquè, com bé veu dir vosaltres, salven moltes vides. Llavors, el que et treuen, doncs pots ajudar a molta gent que necessita. La persona no sé si ingressarà, però si el deixen i comprar i la meva sang és vàlida, però... Una gota de sang, una...